Entre el fons del Museu Abelló dedicat o concentrat en el període de la Balset, crec que una de les peces més interessants és aquest poema experimental de Joan Brossa de l'any 1947. També conegut com a poema de les agulles, perquè és un poema que avui dia ens pot semblar molt normal, molt habitual en la creació contemporània. Però l'any 47, Brossa, vivint a Barcelona, en una Barcelona eclipsada culturalment pel franquisme, realitza una concepció de la poesia visual absolutament moderna, absolutament d'acord amb allò que està passant amb altres creadors a Europa. El poema és molt senzill, és un joc que estableix Brossa entre unes agulles de fil, unes agulles de cosir, juntament amb unes paraules. I aquestes agulles atravessen el paper amb una idea de jugar amb el concepte, en això Brossa és un artista conceptual, juga amb el concepte de les paraules i de les agulles. Per tant les paraules com les agulles són signes. Brossa dirà anys després en un poema que el món és massa gran perquè l'entenguem sense signes. Per tant, les agulles i les paraules d'aquest poema són signes, signes poètics, que estableixen una relació amb l'espectador, amb el que ho mira, una relació que no pretén significar coses concretes. En realitat, les paraules no sabem quin sentit acaben adquirint. El poema de les agulles és, crec, una de les grans creacions de Brossa d'aquests moments, juntament amb el poema que també es diu Cerilla, però d'una concepció diferent. Mentre que allà Brossa ensenya el nom d'un misto, més el misto representat, més l'objecte, aquí juga simplement amb una sèrie d'objectes i amb unes paraules, però la relació entre els objectes, les agulles i les paraules, aparentment no tenen cap sentit.